Home, és una cosa que ja m'he plantejat des del principi d'aquest mandat perquè, bueno, és una cosa que em puc trobar, és una cosa que puc trobar que si l'alcalde ens plegués, doncs jo hauria d'agafar. A dia d'avui, doncs jo sí que ho podria agafar-ho si l'alcalde plegués. Però al futur, bueno, és una cosa que s'han de parar amb els partits i si ens fan aquesta proposta, bueno, ja es veurà. Jo diria que encara falten 2 anys i en un procés fins i tot de país que poden canviar moltes coses. Potser no hi ha ajuntaments. Potser no hi ha ajuntaments. Començar ja en aquesta discussió, no crec ni que com a regidors estiguem en aquesta lluita, perquè no estem en cap lluita i que de moment ens estem concentrant en la feina, en treballar per la ciutat, amb un alcalde que el tenim a la ciutat i em sembla que això ha de venir més endavant. Perdre ja pistonades a veure que... És que no la tenim, aquesta guerra, encara. Una cosa són previsions de futur, però és que falten 2 anys encara. I pràcticament... Pep és un regidor que fa molt temps que està a l'Ajuntament, que ell ha treballat molt bé i és un gran regidor, i que pel que jo vaig veure amb les manifestacions que feia és que em dóna la sensació una mica pel que dèiem, que ell ja porta 12 anys i que com a regidor sí que em sembla que ja li semblava que ja podia tenir com la feina acabada, perquè em sembla que també ja són anys, però que, evidentment, com qualsevol regidor, si hi hagués la possibilitat que li ofereixin ser l'alcalde, doncs a ell li agradaria com molts d'altres. Però també va ser conscient de dir, en aquests moments, i sempre s'ha dit, si l'alcalde, que sempre corria el rumor, continua o no continua, en aquests moments doncs em tocaria a mi com a primera tinent d'alcalde. Però a partir d'aquí no hi ha res ni lligant ni en el futur. I la pregunta? Absolut. En absolut, no hi és. Vol dir que jo, que vaig veure l'entrevista, vaig entendre en Pep en quin sentit ho deia, i en el sentit que et pot fer il·lusió com a regidor de poder accedir a l'alcaldia. Com qualsevol, que si t'ho proposen, t'ho plantegis i tu penses que com poder ser el màxim dirigent de la ciutat és un honor. Però en cap moment, i això sí que puc donar-hi fe, no hi ha cap tipus de guerra ni de discussió, és que no s'està en aquest, estem per feina. La ciutat encara no es mereix aquestes discussions, I em sembla que si arribi la persona que arriba serà, espero i desitjo, amb tranquil·litat, amb consens i que creguin que sigui la millor persona per la ciutat. Aviam, què ens trobem a Vic ara? Primer de tot que teníem un alcalde que era d'Unió i ara no ho és, i això se suma en el fet que ara és independent, aquesta possibilitat de dir a una lluita que em sembla que ja fa temps que Convergència Democràtica de Vic, i em sembla que un cop va prendre possessió el nou president, en Lluís Corominas, ja va comentar que una de les seves lluites seria poder tornar a recuperar a Vic l'alcaldia per Convergència i Unió. En aquests moments... Ai, perdó, per Convergència. Sí, per Convergència. Vol dir que sí que en aquest camí, sobretot a nivell d'assemblea local i fins i tot del que es pugui treballar el president local, és aquesta lluita, una lluita política de dir, home, sí que agradaria que l'alcalde o l'alcaldessa pogués tornar a ser de Convergència. Això és un pas que s'està treballant i ja es veurà, i llavors, evidentment, això són amb la federació, s'hauran de posar d'acord i ja està. L'altre és el procés de dir què passarà amb la Federació Convergència i Unió, que això és una altra, evidentment, com qualsevol federació, hi ha gent que tiba per un cantó, hi ha gent que tiba per un altre, i senzillament estem en un moment, com tot, de canvi, i que Convergència està tirant molt una línia, potser marcant més una línia més independentista, que Unió s'ha de veure si segueix aquest ritme o no segueix, però també es veurà en el temps.